Sí, senyores i senyors! Avui estem, xiquets i xiquetes, en Castelló de la Plana. De Castelló al Massora, ximpum, tragadrà, estem buscant rondalles. Volem a veure si trobem alguna rondalla xula de Castelló. Ens han contat alguna allà en el col·legi, Blasco Ibáñez. Ara anirem allà. Però jo estic buscant per ací, Això què és? Això què és? Mireu, arredeu! Si estàvem baix de... Tombatossals! Veniu, veniu! Avui toca Tombatossals! Un país de llibre, un país de rondalles. Els àrabs construïen les ciutats en alts emplaçaments per a dominar millor els seus poblats i el seu entorn. I això és el que va passar també a Castelló. Però quan el rei Jaume I va conquerir el castell de la Magdalena, els moros va decidir traslladar la població a un lloc més a prop de la mar i molt més pla. Així, el 1252 va néixer Castelló de la Plana. Però, i si la verdadera història que ens han contat fora una altra? Un país de llibres, un país de rondalles! Benvinguts a un país de llibres! A un país de rondalles! El plató del programa d'avui ho presentem els alumnes de 5è de primària de l'Escola Blasco Ibáñez de Castelló. Xavi Castillo ha estat en el nostre col·legi i li han cantat. Sé que el públic més animat, que no para d'aplaudir. Esteu nerviosos? Sí! És que és per estar nerviós. Doncs jo estic la mar de tranquil. Per què cal estar nerviós? Perquè el programa d'avui anem a conèixer molt sobre la nostra ciutat i la nostra comarca. Jo ja sé molt sobre Castelló i la Plana Alta. Ah, sí? Què sabuteres? Tant que saps, coneixes a Dolors Ibáñez? I vosaltres conegueu a Dolors Ibáñez? No! Xavi vos la presentarà. Dime entrevista! Molt bé, i ara anem a parlar amb Dolors Ibáñez, que ens contarà coses de rondalles de Castelló. Ens està esperant dins d'una aula del col·legi. Veniu, veniu. Vés amb compte. Dolors. Benvinguda a un país de llibres, un país de rondalles. Moltes gràcies. Avui estem en Castelló i ens han dit que tu, Dolors, eres una mestra de tota la vida, mare, sí. Abuela... Sí, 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 sí. A veure, tu qui te contaves rondalles de xicoteta? Pues els meus pares te contaven pues, les rondalles que se contaven en la seva època, aquelles se transmitien de boca a orella i jo crec que no mai han estat escrites. I aquestes rondalles, sobretot les que els meus pares me contaven, a mi sempre me feien por. És que aquestes són xules. Molt boniques. Les rondalles molt de por, ahí. Hem triat una rondalla que tu coneixes molt bé, que l'has contat moltes voltes, que és Tombatossals. Dolors és una especialista en Tombatossals. Tombatossals és una rondalla, diguem, no sé, emblemàtica de, És un altre tipus de rondalla, a les que jo sentia de mon pare i ma mare, Tombatossals, ja va néixer escrita per el bon escriptor Pascual Tirado. Ens ha fet un gran favor a la gent de Castelló, ha replegat moltes coses i els ha donat un sentit global, general, en una història molt bonica, que en l'actualitat ja ha passat a ser pues, de l'imaginari col·lectiu de tota la gent gran i menuda de Castelló. Per què penses tu que és tan important que, els xiquets es posen a llegir rondalles? I... Jo crec que són importants les dues coses, que el xiquet i la xiqueta se posen a llegir i disfruten d'allò que estan llegint, que disfruten de les il·lustracions, que s'imaginen el seu món. La imaginació. És preciós això, no? I al mateix temps també és molt important aquest lligam que s'establís només a través de la paraula. Se crea un clima en el que se
se construeix un imaginari col·lectiu i unes complicitats entre l'adult i el xiquet, en el que la imaginació de l'adult té una part important, que estimula la del xiquet, però és que la del xiquet també va influir en la resposta que va donant en l'adult. I aquesta madeixeta que se fa ahir és una cosa que és impagable. Si jo me'n recorde d'alguna cosa de quan era menuda, precisament eren aquests moments en els que els pares i jo i els meus germans teníem algo en comú que era lluny de la realitat i de la vida quotidiana, però que després t'ha donat seguretat, t'ha donat un lligam en la teua història, en la teua vida, en la teua família, i això és una cosa insubstituïble, s'ha de fer. Molt bé, doncs. 3, 2, 1, parlar! I ara toca! Espera, Sebas, on està la gent? Anem a la font del desert de les Palmes. O a les oliveres mil·lenàries de la Llana. També hi ha una ruta per la Serra d'Espadà. Crec que em tocava presentar a mi el plató. No patiu, que d'aquest llibre saps totes les rutes. Caminant pel país, els camins de la memòria. Un llibre per a conèixer el nostre país i els racons amagats del nostre paisatge. Doncs continuem nosaltres amb el plató. El nostre meravellós públic continua molt entregat. M'encanta! Ens agrada molt llegir i els nostres mestres també. Els mini reporters del nostre programa han fet la següent entrevista. Dins vídeo! Per què és important llegir? Si llitges conduiràs, si no llitges seràs conduït. Tu llegies molt quan eres menut? Quan vaig començar l'escola no llegia molt, però com tots els alumnes sempre tens un mestre, que és el teu prototip, i gràcies a aquest mestre vaig començar a llegir. Quins llibres llegies quan eres menut? Llegia sobretot llibres relacionats amb les aventures, llibres relacionats amb històries reals, el que coneguem ara com les rondalles populars, no? I sobretot llibres que estigueren il·lustrats. Ara llitges més llibres? Sí, realment sí. Ara el que passa és que conforme te vas fent una miqueta més major, et vas especialitzant una miqueta més en el que vols, en allò que vols llegir. Quin és el millor lloc i moment per a llegir? Tinc una forma de llegir que m'agrada molt, que és una miqueta, pot ser, rara, no? Passejar, agafant un llibre a la mà i passejant mentre llits. Quins llibres em recomanaries? Per a vosaltres, per a xiquets, més llibres relacionats amb les aventures, que vos motiven una miqueta, però també els llibres d'aventures, de fantasia, novel·les, novel·la negra, tot això que els agrada als que són més majors. Xiquets els dibuixets de sembra. Tenien unes plaquetes de linòleo, nosaltres així a l'escola ho hem fet moltes vegades. En un calco feien el dibuix dels xiquets, el calcaven i després el buidaven en un buril, li posaven la tinta damunt del paper, força amb la impremta, ja quedava el dibuix. I les lletres igual, les lletres composaven totes les lletres fent el text, el dibuix i el text. Mira, si tenim... Això van fer uns xiquets d'infantil, que és del llibre El cel és blau, que és d'un dels llibres de poemes de Soler i Godes. A una rosa, roja i verge, una vella fa l'amor, olor a fruita madura, oronete sempre en vol. I després, el seu llibre Bestioles, doncs ja tots són poemes d'animals, els que vau treballar per a l'aniversari de l'escola. La gavina, la raboseta, la furga... Tots escrits en valencià. La puça s'esmussa fent el tamborí i salta molt alta, és el seu destí. Com pica, s'aplica i xucla la sang, s'engreixa i es queixa, diu que passa fam. Repassa sense traça un plec de la pell que
vida fàcil sobre el gras cabell. Patina i rodrina amb gots reprimits i crides ferida quan cau el mèlic. Sols una infortuna i es fa desficiós. La puça escabussa de veure puçós. La nostra mare té una botiga on venen moltes coses. Arròs, salsitxa, cafè, xocolata, sucre i bugies per a les nits que no hi ha llum. De tot venen quan n'hi ha, perquè hi ha poc i quasi no ens donen de res. Ui, han vingut 5 dones i no han trobat res per comprar. No han sigut tan espavilades com les que han vingut abans. Ha arribat el moment de donar pas a la rondalla. Els seran gegants? I res? O serà d'aventures? O d'amor? Ja, perquè no deixeu que es recompte el nostre joglar. Ui! Anem a contar-vos! Tombatossals! Vinga, eixa porta, aplaudiment, home! Senyores i senyors, anem a començar amb Tombatossals. Us l'han contat així en el col·legi o què? Sí! És una rondalla que parla de la formació de Castelló. Oh! De les muntanyes de Castelló. Oh! Del mar de Castelló. Oh! De les pinaes de Castelló. Oh! De Castelló. Oh! Un aplaudiment per al públic! Tombatossals és la història de com dos muntanyes se van enamorar. Aquí és un poc una flipa. Sí. Esta seria el tossal gros. Oh. Oh. Tossal gros i penyeta roja. Se van enamorar. Què dius, com se poden enamorar dos muntanyes? Pues heu de posar l'imaginació. Perquè si no, no ho fem. I se fa. Mira com si s'enamoraren. Oh! Oh! Ahí estan, ahí, tiririm. Estan ahí, xicritxin. Es van enamorar i en una nit de tempesta, voleu veure la nit de tempesta? Sí! Mira, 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 mira. Van caure trons i llamps. I en aquella nit de tempesta, en la que estaven enamorats i en la que bufaven els núvols, perquè n'hi ha un personatge que es diu Bufanúvols, ho sabeu? Sí. Es va trencar un tros de penyeta roja, oh! I va néixer, qui va néixer, senyores i senyors? Tombatossals era un gegant, no? Sí! Un gegant de pedra. Anem a imaginar-se a Tombatossals. A veure, Tombatossals seria una cosa així. A veure, tenim... Perquè Tombatossals anava en un espellerorfes. Mira, mira, mira. A veure, qui ha vist Thor? Jo! Jo també, mira, mira. Mira, mira. Espera, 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 espera. Espera, perquè falta. Va néixer Tombatossals! Sabeu lo bo de les rondalles? Pregunteu-me què. Sí! Lo bo de les rondalles és que van transmitint-se de forma oral, de generacions en generacions, i la gent va contant-se rondalles. Així que les rondalles són boniques perquè tu pots donar-li la visió que vulguis. Aleshores, jo m'imagino Tombatossals en el martell de Thor. Mira, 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 mira. Tombatossals era un xic molt valent, a que sí? Sí! Era un gegant molt valent que anava destrossant les muntanyes. Uah! Uah! Era Tombatossals, però tenia una colla d'amics. Ara ve el bo. Tombatossals, quan va néixer, va anar creixent, es va fer un xic molt templat, molt fort, molt simpàtic.
Vivia en la cova de les meravelles, eh? Vivia en la cova de les meravelles. Amb qui vivia? Amb qui? Arrencapins, a veure, anem a fer arrencapins. Arrencapins, uah, també era molt fan. És un voluntari. Vine. Anem a començar amb la colla de Tombatos Alts. Tenim arrencapins, mireu-la. A veure, un moment, posa't això, molt lletre. I fer així, arrenca el pi, arrenca el pi, mira, arrenca-lo, arrenca-lo. Un aplaudiment per ell, home. Arrencapins, tu digues, digue-li al públic, digue-li, jo arrencaré tots els pins i desbrossaré tots els bancals, digues. Jo arrencaré tots. Els pins. Els pins. I desbrossaré. I els desbrossaré. Arrencapins estava un poc bufat, senyores i senyors. Recordeu, tenim a Esclafamuntanyes i també tenim a Bufanúvol. Bufanúvol? Sona així, mira, mira, tu t'ho fiques a això i fas... Vale? Mira, mira. Molt bé. I fes... Digues, jo sóc Bufanúvols. Jo sóc Bufanúvols. En la cova vivien arrencapins, Bufanúvols, Tombatosals i un xicotet que li diuen... Cagueme era un cagabandurri, mireu-lo. A mi m'han dit que no era un gegant, que no? No. Tu fas el que pots, ja que sí. Mira, espera, anem a veure com seria Cagueme. Ja t'ho faria. Tu digues, jo sóc Cagueme. Digues. Jo sóc Cagueme. Jo sóc Cagueme i faig el que puc, digues. Jo sóc Cagueme i faig el que puc. Molt bé, així que tenim els, mireu. A veure, per la foto. Preparats? Si som... Arrencapins. Bufanúvols. Bufanúvols. Cagueme. I Tombatosals. Senyores i senyors, gent del Blasco i Banyes, un bon dia en la nostra història. Van rebre una carta. Van rebre una carta de qui? Pregunteu-me de qui? Del rei Barbut. Van rebre una carta... convidant-los al castell, mireu el castell, ara ho he de fer. Oh. Necessita un rei barbut! Necessitem una infanta! Necessita un soldat, un soldat. A veure, el soldat, vale? Tens que fer així, anar. Un aplaudiment de la soldat, home. A veure, el soldat... Soldats, aguanta així el castell, tu aixina, aguanta ahí, vale? Tenim així el rei barbut, un aplaudiment, per favor! Hola! Mira, mira-lo, mira-lo! El rei barbut tenia la seva barba, que per això li deien el rei barbut, a veure... Vale? Era el rei barbut de Bastos! Mira, mira, posa aixina, fes. Tira-li, tira-li, enfoque. No, no, més fort, més fort. No, més fort, més fort. Que tenim el rei barbut i la seva filla, la infantona. Un aplaudiment per a ella, per favor. Me'n vaig a fondo. La Taor i Casse, un aplaudiment per a ell, per favor. Taor i Casse. Ja som molta gent aquí, molt bé. El rei li va dir a... El rei li va dir a Tombatosals. Tombatosals, digues, digues, Tombatosals. Tombatosals. Vull que el meu regne estiga ben bonic. Vull que el meu regne esté ben bonic. Les meues terres ben cuidades. Les meues terres ben cuidades. I el que tu vulguis dir. El que tu vulguis dir. Molt bé! Tombatosals i els seus amics van decidir oferir els seus servicis al rei. Va dir, no patiu, rei. Tota la gent va fer-ho. Oh. Oh. Quan van arribar, van cantar una cançoneta de la Cristera, la infanta del castell. Dalt d'un pi hi ha un molí. Què més?
que replica el tamborí. Va a la una, va a les dos, va a les tres, va a les nou. Herba seca per al bou. El bou i la vaca resegen l'estaca. I el pare vicari s'ha comprat un reliquiari. Molt bé, un aplaudiment per l'amor de Déu! Van decidir, Tombatossals i els seus amics van decidir ajudar el rei a fer que les seues terres estigueren ben boniques. Arrancapins s'encarregaria d'arrencar tots els pins per deixar-ho ben bonica, que sí? Perquè tu eres Arrencapins, digues, sóc Arrencapins. Sóc Arrencapins. Arrencapins! Tenim ací a Bufanúvols, que faria que els núvols granaren a les terres per a que ploguera i que tot estiguera ben bonic. Digues, jo bufaré i bufaré. Jo bufaré i bufaré. Sí, senyora! I caguem-hi, tu dius, jo faré el que podré. Jo faré el que podré. Ells també volen que les terres estiguen ben boniques, així que ell, Tombatossals, aplanarà els barrancs per a que l'aigua vagi a les terres de Taor i de Casse. Així que donem un fort aplaudiment per a tota la família, per favor! Hi ha una cosa que no sabeu, i que ells patien molt, i és que Tombatossals era un home, era un gegant que sempre estava enamorat. Oh! Estava enamorat d'una sirena del mar! Una sirena del mar! Necessitem una sirena! Vinga, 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 sí! Aixecina, vale? Mireu, la sirena serena del mar, li diuen! Tombatossal, sempre que estava dormint, ell dormia on dormia? Pregunteu-me on. En el port de Castelló. En el port de Castelló, En el port de Castelló n'hi ha com dos braços així, que entren dins de la mar. Ahir és on dormia Tombatossal de Xina i somiava tots els dies amb Serena del Mar. Era com una aparició, era com un somni que tenia. Ella se li apareixia totes les nits i de sobte desapareixia. Desapareixes i te'n vas allà al teu lloc. Un aplaudiment per ella, vinga, va. Gràcies! I sempre anava a despertar-lo, a Tombatossals. Qui el despertava? Caguem-me, clar, caguem-me anava a despertar-lo, però quan Tombatossals estava somiant, Tombatossals sempre, placa! Li pegava a trompar i tu... I en això, enmig de totes aquestes històries, el rei barbut, el rei barbut, la princesa, la infanta, Arrencapins i els somnis d'enamorament de Tombatossals, sabeu el que va passar? Que Tombatossals va decidir, en el lloc on ell somiava, en Serena del Mar, va decidir fer un bosc. Ara heu de fer-ho. I per a fer aquest bosc, sabeu d'on tenien que treure els pins? Perquè aquesta terra no tenia arbres. La colla de Tombatossals van conèixer a Tragapinyols! Tenim ací a Tragapinyols, que era un altre gegant. Tragapinyols tenia... Tu fes així... Tu tens que dir-li, jo sóc Tragapinyols. Jo sóc Tragapinyols. Digues, fill de Tragapinyols. I net de Tragapinyols. I net de Tragapinyols. I ara tu li has de dir, per què el diuen Tragapinyols? Per què el diuen Tragapinyols? Per què? Perquè ell té una capacitat. Se menja tot, ell menja totes les coses que tenen pinyols. Albercocs, dàtils, més coses. Vinga, prunes. Pomes de pinyol, pinyolets. Més coses que tinguin pinyols, vinga. Cireres, bresquilles, molt bé. La sandia no té pinyols, té pepites, moniato. El bòndigues amb pinyol, molt bé. Hamburguesa amb pinyol. A que te tira l'oixó. Ell tenia la capacitat, el gegant este tenia la capacitat de dir, jo menjo totes les coses que tenen pinyols, m'ho guardo dins, així en la panxa, i després
Faig aixina i faig. Espera, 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 anem a fer-ho bé, anem a fer-ho bé. A veure, fes com si menges, fes. Després fas aixina. I després fas. Fas aixina, agarres això i fas. Pua! Pua! I vas tirant pinyols, tira pinyols. Pua, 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 i torna. I esta capacitat que tenia tragar pinyols, de tragar pinyols i tirar-los pel cul, una capacitat increïble. Després feia que els camps pogueren estar sembrats dels pinyols de tragar pinyols. Un aplaudiment, home. N'hi han moltes aventures. Vosaltres sabeu que Tombatossals va viure moltes aventures, eh que sí? Però entre tots els amics, entre Arrancapins, Bufanúvols... Caguem-me. Tu, faig el que puc. I ara el nou amic, tragar pinyols... Senyores i senyors! Van decidir fer un bosc i per a fer aquest bosc es van emportar tots els pins, atenció, d'un castell pròxim on vivia l'enamorat. Vosaltres no ho sabeu, però la princesa, on està la princesa? La princesa, la infanta, tenia un enamorat. Un enamorat que era un tio prou... Li deien Garxolí! Un aplaudiment per a Garxolí, vinga! Mira, mira. Garxolí era l'enamorat de... La infanta. Oh, vine així, vine així. Gira cap allà, molt bé. Garxolí era l'enamorat, però era un tio bastant xungo, vale? Així que es va enfadar. Garxolí es va enfadar perquè se li van emportar els pins de la seva muntanya. Tu enfadat. Perquè, clar, com ell estava rondant a la infanta en el seu castell, Garxolí es va enfadar. Va dir, qui s'ha emportat tota la meua pinada? Digues. S'ha emportat tota la meua pinada. Pinada, digues, pinada. Pinada. Molt bé, qui s'ha emportat la meua pinada? I va enviar ambaixadors a retar... No. Ara ve el bo, ara ve el bo. Perquè li va declarar la guerra... Oh! Oh! Tombatossals. Esteu preparats, sí o no? Sí! Sí o no? Sí! Li va enviar un ambaixador que serà... L'ambaixador va anar a la cova de les Meravelles on estaven Arrancapins. Tu! Fas el que puc. Fas el que puc. I tu? I els va dir... Garxolí? Digues, Garxolí? Garxolí! Diu, Garxolí? De part de Garxolí? De part de Garxolí! Guerra i gallato! Guerra i gallato! Molt bé, un aplaudiment, home! I Bufanúvols, com este no ho havia dit molt bé, Bufanúvols d'una bufala va fer... L'ambaixador va anar on estava Garxolí, però... Van declarar la guerra. Així que se van armar. Necessita un soldat més. Un soldat. Vine així. Un altre soldat. Vine així. L'exèrcit de Garxolí. No va haver una lluita molt sanguinolenta perquè de sobte van dir... Traga pinyols! Traga pinyols! Ara és la teua! Ara és la teua! I traga pinyols a tot l'exèrcit de Garxolí! Li va tirar una escopeta de pinyols pel cul! I tots... Amb poc esforç, amb les habilitats de traga pinyols, van guanyar els exèrcits de Garxolí. Ara ho de fer... La infanta li va dir a Tombatossals... I ara, Tombatossals, podríeu anar a conquerir... Les Illes Columbretes. I ara, Tombatossals, podríeu anar a conquerir les Illes Columbretes. Però això, senyores i senyors, ja serà una altra història. Moltes gràcies. Hola, saludeu! Vinga, saludeu al públic! Molt bé!
Moltes gràcies!